Bon dia. Avui som 6 de desembre i estic aquí amb el Tonino, la Bea i la càmera, com sempre, la meva germana, l'Eulàlia. Hem trobat la font de la Canaleta. Aquesta font va ser recuperada el 1970. Està en el torrent de Can Torrents. Bueno, aquí, allà al fons, veiem que hi ha colmenes d'abelles. En aquests moments, les abelles deuen estar apinyades a dintre, fent entre elles una espècie d'escalfor, vibrant una mica les ales. I així es passen el temps fred. Si sortís una ullada de sol, algunes sortirien perquè alguna flor trobaran i han d'anar menjant, encara que elles tenen reserves a dins de la colmena per anar menjant perquè tenen mel. Però necessiten, si poden, a l'hivern, sortir. Surten algunes, no surten totes, fins que no és la primavera, que llavors esclaten i surten totes. Una curiositat, l'abella necessita anar a buscar la mel almenys a 1 quilòmetre d'on està la seva colmena. Direu, per què? Doncs perquè el seu metabolisme fa que quan agafa l'aliment de la flor, el posa a l'estómac i el comença a digerir, i després d'allò, quan arriba a la colmena, ja és mel. Perquè elles no agafen mel, fan mel. I necessiten 1 quilòmetre almenys de distància, que tarden uns minuts, per metabolitzar el que hem menjat del pol·len de les flors, per convertir-lo en mel, i llavors ja van i directament el depositen en la cel·la on hi ha les larves o on posaran els ous. Un altre dia més. Això és un lloc on dormen els senglars. Nosaltres diem, tots aquests senglars que es veuen pel bosc, on passen la nit? On s'amaguen? Bueno, a la nit cacen i de dia estan amagats en forats com aquest. És que sembla una cabana i queda totalment dissimulat en un lloc molt inaccessible i perdut de la muntanya, amb un torrent. Però ara en aquests moments no n'hi ha cap, segurament perquè ens han sentit i han marxat, perquè aquí es veuen les petjades, es veuen allà al fons, es veuen petjades. Seguirem, a veure si ens en trobem algú. Bueno, hem trobat la sorpresa de que allà hi ha un tió. I en sèrio que no l'hem posat nosaltres. Anem, acostem-s'hi. Estem buscant un camí perquè ens sembla que és impossible que no hi hagi una sortida aquí, però no el trobem. No el trobem, anem a buscar.
Sembla que he vist algú, Jordi, allà. Mira a veure. Allà a la punta. Veus que es mou? Sembla que hi ha una cosa llarga que treu el cap. Estem a l'ermita de Sant Cebrià, al terme municipal de Sant Fost. Aquestes pedres, això se'n diu silleria, pedres de silleria, i estan tretes d'un antic poblat iber que hi havia aquí, i aquestes ratlles són pintures rupestres que hi havien aquí. Això és la figura humana, això és una figura humana, i això és d'una espècie d'isard, aquí amb les banyes, i això té un gran valor històric, que està protegit. Aquesta ermita, després la veurem en detall, data del segle XII, després de Crist, i és romànica. Ara veurem les altres parts d'aquesta ermita. Aquesta és una entrada secundària que abans havia sigut sortida quan hi havia persecucions. Aquí això estava tapat i per aquí baixaven per fugir cap a les cases de pagès. L'entrada principal està allà. És una església romànica del segle XII, com he dit abans, i va ser consagrada el 1192. El 1192, l'abat de Montserrat, que llavors dominava totes aquestes terres, va venir a consagrar aquí aquesta església en honor de Sant Cebrià. Després ha estat restaurada a partir del 1974 fins al 1986, reconstruïda pels amics de l'església de Sant Cebrià, que són una colla de gent de Montcada i Reixac, i també gent de Sant Fost. Aquest lloc té una vista privilegiada, que es veu bona part del Vallès Occidental. Hi ha un camí que volta tota l'ermita. És un lloc molt agradable d'estar. A la porta principal es veu que és una ermita a dos aigües, en campanar mirant al nord. Es veu diferents construccions, sempre amb silleria, i alguna de mamposteria. Tota aquesta part que es veuen les pedres de diferent tamany i posades una miqueta d'aquella manera, que es nota reconstruït, és mamposteria. La part de baix, que són pedres quadrades més regulars, seria silleria. Es nota que s'ha reconstruït, Ara no s'hi fa ofici, però en breu està pensat que el bisbe de la Seu vingui a l'àbsid, està ja arreglat, i només cal posar l'altar i els estris, diguéssim, d'ofici, per fer un ofici. L'any passat va haver-hi aquí un terratrèmol de grau 4 i es va fer molt bé una mica la paret, i va sortir aquesta escletxa. Aquesta escletxa, es veu, fixeu-vos que hi ha unes plaques de ciment posades per veure com es va obrint i com evoluciona
la fractura aquesta. Veus allà? Es nota més i segurament es tindrà que apuntalar per la cara est. Aquesta és la part de l'àpsid i es veu la campana, que el qual vol dir, hi ha una campana petita, el qual vol dir que es pot celebrar. I es veu que ha nevat una mica aquesta matinada i aquí a la raconada perquè fa molt de fred. Ara devem estar a 2 o 3 graus. I es veu una mica blanca les teules, encara que ha quedat potser un dit de neu i encara es veu una miqueta. I això és mamposteria, veieu? La diferència. Mamposteria, pedres posades caòticament amb ciment. Mamposteria, ciment nou que han agafat les pedres de qualsevol manera. Això és silleria. Caòticament. Pedres ben posades, regulars, i aquestes són del poblat ibèric, i per això hi ha les pintures rupestres. Tot va lligat. La creu que podem ver allà dalt no és la d'origen, perquè aquesta era d'una alçada de 4 metres per 3 d'amplada. Però aquesta, doncs, amb el temps es va enderrocar i van arribar fa 4 segles enrere, 4 segles, i van dir, posarem aquesta momentània, de mentrestant anem fent la gran, però s'han oblidat, passat 4 segles, i continua aquesta petitona encara. O sigui, que potser que se'n recordin i qualsevol dia tornin i posin la gran, aquesta. Aquí es veu unes botes penjades amb un cable que hem d'investigar perquè això té un significat, però hi ha discrepàncies. El Tonino diu que hi ha mal rotllo i jo dic que no ho sé. I la Bea potser que hi ha bon rotllo, però tampoc ho sap molt bé. Si algú sap què significa, igual que, com es diu allò a Montserrat, que hi ha les cames ortopèdiques penjades i tot allò? Té un nom, això, Els exvotos. Els exvotos. Doncs potser això podria ser una cosa així. Ara, quan li dona la volta a la bota, això fins que el cordó no es podreixi, aquí està, Sí. Això estarà aquí temps, Sí. No és que vulguis No llançar. sé, penjar les botes, potser que sigui un jubilat, simplement, que ha dit...